Com deia el poeta, el futbol és així. El més important és sortir amb el cap ben alt, com ha fet l'Espanyol. Ànims, pericos! L'altre partit, el de la campanya, ja és a la mitja part i a alguns candidats ja se'ls nota el cansament. És el que tenen les pretemporades massa llargues i els estats a Suècia, que deixen els jugadors en baixa forma. Com el senyor Trias, que té el vestuari revolucionat. Això és el que passa quan el president té un projecte d'equip de dretes i l'entrenador el vol fer passar per un equip d'esquerres. Així no hi ha visió de gol i les estratègies no funcionen. La senyora Mayol diu que el seu equip és el més guai i que mola mogollon i que vaja, que en un equip de futbol sala serien els que es posarien el nom graciós com ara «Este agua no es potable» o «M'acabi de levantar», però que després passen gana de porteria. El senyor Portabella vol ser com el Beckham. Melena al viento, anuncis en barnús, s'esgargamella per demanar la pilota. Però el seu fitxatge és només mediàtic i la seva aportació és més aviat discreta. A la inversa del senyor Fernández Díaz, azote d'extracomunitaris. Juga de defensa de destrossa-turmells amb poca tècnica, acumulant targetes grogues i vermelles. El senyoreu sap que la unió fa la força. Líder de l'equip favorit per renovar el títol, el seu equip potencia l'associacionisme i fins i tot fa xilenes impecables, com ara millorar els espais del districte de Gràcia. Més d'un es voldria jugar aquest partit a penals. Us ha informat en rigorós diferit la Mercè Soler. Apa, que vagi bé.